llengua, cultura, país. 3 paraules, arrels del nostre poble, que conformen una manera de ser, del que volem ser, del que som. La llengua, el català, cultura la catalana, país Catalunya. Això és el que defensa Òmnium Cultural i això és el que jo defenso. Per cert, ja sou socis d'Òmnium? Jo ho soc, de fa molts anys. I us convido que vingueu al meu barri de Sants. Aquí el teniu, la plaça de Can Mantega, al fons, al meu barri. Que vingueu el dijous vinent, dia 28, al carrer Sant Antoni, cantonada Alcolea. Hi haurà una paradeta moníssima. Veniu, us informarem, us informaran. I escolta, a aquestes alçades de la pel·lícula s'ha de ser soci d'Òmnium. Us esperaré jo també allà, Molt bé. Els venedors del Mercat de Sant Andreu us convidem el dia 25 dilluns a la plaça Orfila per conèixer l'Òmnium Cultural. L'Esbart Folclòric està preparant una trobada que munta Òmnium Cultural el dimecres 27 a la tarda a la plaça Eivissa, just aquí al costat de casa nostra. Esperem que gaudiu de la bona rebuda que us farà Òmnium Cultural aquí a la plaça Eivissa, com deia, i que gaudiu també de l'espectacle que us donarà l'Esbart Folclòric d'Horta dels Lluïsos d'Horta.